Bon dia, benvinguts a un nou vídeo, el vídeo anual sobre què porto a la motxilla. Fa 2 anys que tinc aquest canal de YouTube. El primer any us vaig gravar un vídeo al terrat de casa meva, molt dolent, però que té moltes visites. El segon any vaig explicar què portava a la motxilla per fer la Transpirirenca i vaig anar a Rasos de Peguera i avui, a 19 de juliol, fa moltíssima calor, així que he pensat, bueno, em quedo a casa a gravar el vídeo i no passa res, no? Bé, què us explicaré? Us explicaré on aniré aquest estiu de travessa, com m'he preparat i, per últim, us diré què porto en aquesta motxilla tan sorprenent. On vaig? Bé, l'any passat vaig fer la Transpirinenca, que és la ruta que travessa els Pirineus de punta a punta, i aquest any faré una cosa similar, però no. Faré una cosa que es diu la Via Alpina. La Via Alpina és la Transpirinenca dels Alps, que travessa els Alps de punta a punta, però, calma, són uns 2.000 i pico quilòmetres. La Transpirinenca que vaig fer jo eren 700, per tant, no em dóna temps a unes vacances normals de la meva feina. Per tant, he decidit fer el tram que es diu la Via Alpina Green, la Via Alpina Verda, que és la que travessa el país de Suïssa. El que faré aquest estiu serà travessar Suïssa de punta a punta per les seves muntanyes. Com ho faré? Com m'he preparat? Doncs la preparació ha sigut semblant a l'any passat, però he afegit algunes coses. He corregut menys que la Transpirinenca, és a dir, jo diria que de cardio estic menys preparat que la Transpirinenca, però he afegit exercicis nous, que és que m'he apuntat a un gimnàs. Els que seguiu bastant el canal sabeu que a les Canàries, al desembre, em vaig lesionar i he seguit un procés de recuperació lent, però que ha anat molt bé, que ha consistit en fer exercicis de força per reforçar les cames. M'he apuntat al gimnàs i bàsicament he fet el que m'ha dit el monitor del gimnàs. Em va donar unes pautes d'uns exercicis per les cames i això és el que he fet. Ho veureu ara en pantalla. Quines màquines en concret? Doncs aquesta que veieu treballa bàsicament els quàdriceps. En segon lloc, aquesta, que és com una espècie de sentadilla però en horitzontal, i això treballa també els quàdriceps i el gluti també, que és un múscul molt important. En tercer lloc, he fet femoral, tant aquesta versió, que és la de 2 cames, com la d'una cama, vas canviant d'una cama a l'altra. També he fet una altra que és semblant a aquesta d'horitzontal, però amb el pes de baix a dalt, en diagonal, com veieu en pantalla. I per últim també he fet, el que passa és que el dia que vaig anar a gravar no funcionava, aquesta màquina, que és la d'angonals, que és una que obres i tanques les cames i fas angonals, que és aquí a l'interior de la cama. I m'ha servit perquè m'he recuperat de la lesió del genoll, crec, ja veurem. Veurem a veure si estic ben recuperat després de tants dies de ruta. I a més jo diria que vaig més preparat perquè els exercicis de força són necessaris i l'any passat en vaig fer, però no tants com aquest any. Si voleu veure tota la preparació que he fet, entreu al meu Strava, tindreu el link a la descripció, on podreu veure tots els exercicis que he anat pujant des de fa molts mesos i podeu veure les intensitats, la duració dels meus entrenaments, que com ja veureu no és tanta, però bueno, a mi m'ha servit, jo crec. Bueno, veurem si ens serveix per completar aquesta ruta, no? La ruta són 300 i pico quilòmetres, ho veureu en pantalla, i travessa, començaré a l'est, no, a l'oest, des de la població de Montrouge, o Montrouge, i acaba a l'extrem oriental de Suïssa, més concretament al petit país de Liechtenstein, a la seva capital, Vaduz, és on acaba la Via Alpina. Bé, què passa? Jo aquest any tinc un mes sencer de vacances, cosa que no havia tingut mai. Llavors, no estaré tot el mes a Suïssa. Estaré la meitat, 2 setmanes, a les Dolomites. Me'n vaig a les Dolomites 2 setmanes a estil camper, a fer excursions d'un dia, a fer vies ferrades i, bueno, una altra història. I després d'aquestes 2 setmanes, aniré en cotxe des de Barcelona. Em deixaran a Milà i des d'allà agafaré un transport, uns 4 trens, fins a arribar a Montrouge, que és on començaré la ruta. Serà un mes sencer als Alps. Espero no cansar-me. La Via Alpina la faré sol i la faré de la manera més barata que pugui, perquè Suïssa és un dels països més cars del món, els refugis són molt cars, tot és car.
L'únic que es pot pagar són els càmpings. Però tot el que és restaurants, cafès, refugis, hotels, és mega car. Per tant, un dels eslògans d'aquesta travessa podria ser travessar Suïssa de la manera més econòmica possible. Aquest serà l'objectiu. Espero que em faci bon temps, que és el més important. I a més, no només intentaré gastar poc, sinó que també porto material molt barat. I això aniré ara a la motxilla aquesta, com podeu veure. Bé, alguns la coneixereu perquè la vaig presentar ara fa un any i ara us ensenyaré què porto aquí. Abans de començar amb el tema de la motxilla, dir que la ruta doncs, és una ruta... Hi ha gent que no ha anat mai als Alps, com jo, i té una preconcepció dels Alps de que és una ruta, que és una zona molt alpina. Alps, evidentment, és alpina, però que és una zona molt més bèstia que els Pirineus. I certament hi ha zones, als pics de 4.000, que són zones on necessites una equipació tècnica i uns coneixements molt grans, però els Alps són molt grans i no totes les zones són així. La via alpina, aquesta en concret, és una ruta de senderisme, no és una ruta tècnica, no necessites anar encordat, en aquesta època de l'any no es necessiten crampons i la màxima altitud que aniré són uns 2.700. Hi ha un petit pas que està tancat perquè hi ha massa neu, però hi ha un desviu d'una hora que et porta allà. Està permès acampar, i això faré, està permès acampar per sobre els 1.800 metres i, a més, hi ha càmpings bastant nombrosos i bé de preu a la ruta, més o menys. Per ser Suïssa, bé de preu. Com ho faré? Ho faré a l'estil Enric Adventures, és a dir, ho documentaré igual que vaig fer la Transpirinenca, pujant un vídeo a YouTube cada dia, em comprometo, si tinc internet, a pujar un vídeo a YouTube de cada dia, igual que la Transpirinenca tindreu la sèrie d'aquest any. Espero que em seguiu. A més, posaré vídeos tipus Instagram, tipus Reels, en vertical a l'Instagram, fotos, és a dir, seguiu-me a l'Instagram també, si voleu veure tot això. Ho faré en català i començaré a primera setmana d'agost. Així que estigueu atents perquè tal. Potser pujo algun vídeo de Dolomites, no ho sé. Depèn de com ens sentin, no és l'objectiu del viatge, bloquejar-lo tot, però potser faig algun petit resum de com es pot fer un viatge barat amb rotllo camper per les Dolomites. Bé, la motxilla, ara sí. Un altre eslògan d'aquesta sèrie podria ser creuant Suïssa amb una motxilla de 25 euros de l'AliExpress. Perquè això és aquesta motxilla. És una motxilla molt econòmica, 25 euros. Per què m'he canviat de motxilla? Bé, jo volia fer la transició a una motxilla com la que portava a la Transpirinenca, que és una motxilla que porta un marc d'alumini que transfereix el pes d'aquí a aquí. D'acord? Fa que sigui més còmode quan portes bastant de pes i són les motxilles doncs, més típiques, no? Però quan ja baixes d'un pes bastant important, que tens una motxilla molt lleugera, a vegades és més còmode o hi ha molta gent que porta motxilles que se li diuen frameless, una motxilla sense marc, que pesen molt menys, evidentment. La motxilla que portava pesava, si no recordo malament, 1,1 kg i les motxilles sense marc doncs, pesen molt menys. Pesen ja de 500, 600 i aquesta encara pesa bastant menys. Però clar, totes les motxilles aquestes, no sé molt bé per què, són motxilles molt simples, no tenen un marc, per tant, són simplement bosses i són molt cares. Les que estan de moda, de marques sobretot americanes o tal, valen 200 euros, 150 euros, i no s'entén molt bé perquè són motxilles que no requereixen d'una tecnologia molt gran. Llavors vaig dir, ostres, Enric, busca alguna cosa a AliExpress que sigui una motxilla així simple, que pesi poc i que et serveixi. I vaig trobar això i bé, l'he estat provant i bé, l'he provat poquet i de moment sembla còmode. Tinc dubtes de la seva durabilitat, però bueno, ja anirem veient si funciona i no me n'he de comprar una altra enmig de la ruta. Tindreu els links de la motxilla i de tot a la descripció, al Lighter Pack, com sempre. Motxilla de 25 euros. Bé, per què he comprat aquesta i no una altra? Doncs apropeu-vos que us ho ensenyo. Jo ja ho he dit diverses vegades, que a mi hi ha diverses coses que em semblen imprescindibles d'una motxilla de senderisme. En primer lloc, és que tingui una malla aquí al davant per posar coses i treure amb fàcil accés. Aquí tenim les piquetes i podria posar moltes coses. La butxaca frontal. Després, que tingui butxaques laterals amb malla, també és imprescindible per portar ampolles i altres coses. I
Què més m'agrada d'aquesta motxilla? Doncs que no pesa ni 300 grams, crec que pesa 275, ho teniu a la descripció. És realment estúpidament ultralleugera. Algun afegitó que jo l'he ficat. Clar, el fet de no tenir butxaques laterals com tenia l'anterior, doncs fa que sigui una mica més difícil d'accedir a coses que vols ràpid. Llavors, jo he agafat aquí, i amb una màquina de cosir que tinc, li he cosit amb aquesta tela que és així elàstica, li he cosit aquestes dues butxaques. Aquí no us ho puc ensenyar perquè estic gravant amb el mòbil, però va el mòbil, d'acord? I puc portar el mòbil aquí. També puc portar una crema de sol o els auriculars o el que sigui. I aquí aniria el filtre d'aigua, que ara us ensenyo. El filtre d'aigua Salomon, que ja coneixeu d'altres anys. Costa una mica de ficar, però això és bo perquè després no es mou gaire. Agafes aquí per sota, que l'he fet com un foradet, agafes i així. Llavors, pots anar bevent mentre estàs en ruta. Mireu, us ensenyo. Així és com queda posada. Ara s'hauria d'ajustar una mica. Això diria que més o menys està bé, una mica menys. I amb això així, doncs, puc beure sense necessitat d'agafar la motxilla, la bossa d'aquí darrere i tal. Això se'm fa una mica curt, però bueno. Té un pito aquí, un xiulet, cosa que està bé. I aquí, com us dic, aniria el mòbil, que com estic gravant ara no ho podeu veure. Però enganxa bastant bé. D'acord, què més? Aquí, com ja heu pogut veure, tinc la placa solar. És la mateixa de l'any passat, he estat pensant de canviar-la, però un seguidor del canal, l'aventurer Alcasa, m'ha fet unes reparacions a la placa solar que no us puc ensenyar gaire bé, però bé, això d'aquí baix, que us en recordeu que es desenganxava, la transpirinenca, doncs m'ho he enganxat amb un plàstic especial molt dur i amb una cola de 2 components, una cosa molt bèstia, i ara no es desenganxa mai. A més, l'he ficat aquest cable, que és així en forma de colze, que fa que faci menys palanca i, per tant, doncs no hi hagi tant problema. I, a més, m'ha ficat això, que no sé si es veu, però és una espècie de tap. Això ho ha comprat ell per AliExpress i m'ho ha fet sense cobrar-me, un crac, l'aventurer Alcasa. Doncs això es fica aquí i el que fa aquest tap és que quan plogui doncs no entri aigua. En teoria. Ell ho porta al revés i la bateria la fica aquí. Però jo he pensat que si està boca amunt és més probable que entri aigua de la pluja, encara que hi hagi el tap aquest. Per tant, he ficat boca baix, és a dir, amb l'obertura mirant cap a baix, i, per tant, la bateria aniria aquí dintre, penjada. Ara porto aquesta, però també porto una altra. I llavors, en principi, doncs no haurien de tenir problema en aquest sentit. Veurem si és suficient aquesta placa solar per tot el que vull fer. La ruta aquesta de Suïssa no és una ruta gens remota. De fet, passa per més pobles, inclús que la transpirinenca, que vaig fer jo. Així que, en principi, hauria de trobar supermercats i llocs en general on carregar el mòbil cada 2x3. Alguns dies estic 2 dies sense passar pel poble, però bé, amb la bateria que porto jo crec que tindré prou per pujar en vídeo. Veurem. Placa solar. Què més tenim aquí fora? Tenim les piquetes. Són 8 piquetes les que necessito per muntar la meva tenda. Si teniu curiositat de saber com es munta la meva tenda, tinc un vídeo, l'últim que he pujat, el de com muntar la tenda a la pluja, que allà us mostro com es fa. Aquí tinc també la placa solar, com he dit. Aquí tinc el trípode, a un dels costats. Gravaré amb aquest trípode, ara estic gravant amb un altre. Doncs necessito per deixar aquestes presses que faig jo, de deixar el mòbil al terra i caminar, com si algú m'estés gravant. I a més també em serveix perquè gravo així. Per no gravar tan a prop amb el mòbil amb la mà, doncs em fico així i gravo. Aquest trípode està bastant bé. És el mateix de la transpirinenca, no l'he canviat. Aquí al costat tinc una ampolla d'aigua. Aquesta és de 75 centilitres i m'agrada perquè té el tap aquest d'esport que em permet beure sense tocar, perquè no he d'agafar el tap i amb una mà tinc els pals de trekking i l'altra tinc això i tal.
i es tanca. Bé, 75 centilitres més el filtre, que són mig litre, això fa 1 litre 25. És poc? Pot ser. Ho aniré veient allà, si cal en compraré una altra ampolla. En principi, als Alps el que passa és que hi ha aigua cada 2x3. Com la part alta dels Pirineus, però encara més. És una zona més verda, amb més aigua, per tant, en principi, hauria, encara que faci molta calor alguns trams, doncs hauria de poder anar recarregant cada 2x3. Val. I aquí davant, aquesta crema, que de moment no em patrocina, aquesta crema de sol, alguns ja haureu endevinat quina és, i el filtre. Sobre el filtre m'agradaria parlar d'una cosa, que és que a mi se'm va començar a taponar. Els filtres, quan depèn de quin ús li donguis, si estàs filtrant aigua que és de mala qualitat i tal, es poden acabar embussant i també amb el temps. Llavors, jo he fet una cosa, jo tenia aquest problema, no? Filtrar molt a poc. Per tant, he fet una cosa que, si a vosaltres us passa, podeu provar també, que és, he ficat el filtre, sense la bossa, només el filtre, una espècie de tàper, he ficat una cullerada de cafè de lleixiu i l'he deixat tota la nit. Després he canviat l'aigua i he ficat un xorro de vinagre, un xorro més generós, no una cullerada, i també l'he deixat tota la nit i després l'he esbandit una mica, no sota l'aixeta, sinó també amb un tàper amb aigua neta, i després he filtrat 2 vegades per treure les restes de lleixiu i de vinagre i, ostres, com nou. Vull dir que us recomano que si el vostre filtre va malament, feu això, una mica de lleixiu, una mica de vinagre, 2 nits i traurà totes les bactèries i tota la merda que hi hagi dintre del filtre. Val, obrim la motxilla. Fem una cosa. Això ho hauria fet abans, però molt improvisat, perquè me'n vaig de viatge demà i havia de fer tot ràpid. Hem de fer una cosa, anem a pesar-la primer de tot, perquè després ho trauré tot a fora i tal. D'acord, he tret l'aigua d'aquí per mesurar el pes base, no tinc menjar dintre, per tant, això és el pes base, sense aigua ni menjar. Aquí tinc, a veure, 4 quilos, 235. No està malament, redueixo 1 quilo respecte a l'any passat. Això se l'ha de sumar al mòbil que tinc gravant, per tant seria 4,4, 4,5 més o menys quilos. Superbé. D'acord, ara sí, obrim la motxilla. Doncs s'obre així, típic. I aquí té una butxaca, no ho he dit, aquí té una butxaca i aquí una altra, el bolet de la motxilla. Ara mateix no hi ha res a dintre, però bé, algun dia suposo que posaré les escombraries aquí. D'acord, aquí tinc una bossa estanca on ficaré el menjar i ara mateix no hi ha menjar, però sí que hi ha els estris de cuina que són molt minimalistes, que són simplement això. És un pot per fer cold soaking, igual que l'any passat, cuinant fred, és el que faré, no porto fogonet ni res. Què porto aquí? Porto una cullera, la mateixa l'any passat. Aquest pot m'agrada més perquè és més gran i m'hi cap la cullera, que l'altra l'havia de ficar a fora. Porto una bossa que faré servir per ficar escombraries o alguna cosa, no la portaré aquí. Porto una mica d'oli, que se li hauria de restar el pes base, però bueno, no ens ficarem tant. Porto espècies, igual que l'any passat, és una mescla de sal, espècies, pimentón, bitxo, all i comí, crec que porta aquestes coses, i pebre. I què passa? Jo vaig amb tren, però tornaré a casa des de Zúrich amb avió. Per tant, a l'avió, amb l'equip vaig a mà, no podré portar una navalla. Jo tinc una navalla que em va regalar la meva àvia, que és la que porto normalment, però clar, no la vull haver de llançar. Per tant, el que he fet ha sigut comprar-me la navalla que he trobat més barata a l'Express, que fos molt lleugera, i aquesta és de plàstic, l'empunyadura, i això és de material ceràmic. Cosa interessant, no havia vist mai aquest tipus de material, bé, pels ganivets i tal. Però no l'havia provat mai i bé, és molt lleugera i molt barata, m'ha costat crec que 2 euros. I això ens servirà doncs, per tallar, és prou gran a més, vull dir que amb això ens servirà per tallar embotit que compri i baguettes i formatge i aquestes coses. I bàsicament això seran els meus estris de cuina. Falta una cosa, he de dir que falta una cosa, però que encara no tinc, m'ho han de donar o he d'anar a comprar. Clar, Suïssa és un país molt car, inclús el cafè és car. Potser un cafè et pot costar 5 euros. Llavors, la meva intenció, per passar el mono, és fer el cafè en fred.
portaré cafè soluble, el tinc per aquí, cafè soluble, que ja porta sucre i llet en pols, i amb un altre tàper, que no tinc aquí, que és un tàper més petit en rosca, li ficaré un parell de cullerades cada dia, ficaré aigua freda, agitaré una mica i em veuré el cafè. És una manera de beure's el cafè i passar una mica el mono. Ja veurem, a veure què tal. Val, kit de cuina. Aquí, a fora de la motxilla, tinc els pantalons impermeables, són els mateixos de l'any passat. És el meu únic pantaló llarg que porto, no porto ni malles ni res. Pel que he vist, les temperatures seran bastant benevolents, comparades als Pirineus, doncs molt similars. Per tant, no necessito unes malles de tèrmiques ni res. Aquest pantaló impermeable em protegirà de la pluja i, a més, quan faci fred, doncs és el que em posaré. És el més barat del Decathlon, em va costar 15 euros. Val, aquí tinc una bossa de plàstic. L'any passat vaig portar una bossa d'escombraries de jardineria i vaig guardar tot a dintre perquè no se'm mullés. Aquest any porto una altra cosa, que és això, és una bossa de Nyloflume, que en teoria és més resistent i a més és transparent, cosa que està bé perquè així pots veure el que hi ha dintre. Si vull agafar alguna cosa, doncs ho veig des d'aquí i ja sé on està. I bàsicament això m'evita portar moltes bosses estanques i molta història, simplement amb aquesta bossa de Nyloflume, doncs ja n'hi ha prou. Què et porto a dintre? Doncs porto una bossa estanca, ell no portaria gaires, però aquesta és per l'electrònica. Llavors, per l'electrònica sí que, no sé, per si a cas, doncs porto una bossa estanca. I porto també el necessaire aquí. Són moltes coses, així que apropeu-vos. Trauré una per una d'aquí. Aquí és on portaré la cartera. Ara mateix no hi ha res, però ficaré aquí diners, targetes, etc. Bateria de 10.000 mAh, la mateixa l'any passat. Cable del rellotge, el mateix rellotge de l'any passat. Un cable USB-C a USB-C. Taps. Antifàs. Frontal. Les corretges pel quilt pel dies que faci fred. Després us explico. Electròlits. Sincerament no sé si el caldran, però bueno, porto uns quants. El carregador del mòbil. Aquest any porto un que té dos. Ja vaig estar escarmentat de l'any passat, que només podia carregar una cosa a la vegada, i aquest any podré carregar dues. Gran compra aquesta. I a més barat, de l'Aliexpress. El kit de reparació del matalàs. L'any passat el vaig fer servir perquè vaig tenir una punxada, menys mal. I un cable USB-B per carregar el frontal, que per desgràcia només carrega amb aquest tipus de cables. Potser no sigui aquest, potser m'agafa un de més petit. També porto aquí dintre el necessaire. Com a novetat d'aquest any porto sabó en glicerina. Això és un sabó biodegradable. Com passaré per càmpings i l'any passat no portava sabó i el vaig trobar a faltar, he agafat un sabó que és biodegradable per banyar-me en rius o en sigui i és en pastilla. Per tant, doncs, bé, ocupa menys i pesa menys que si fos líquid. A veure què tal va, ja us diré. Tinc ganes de provar-lo. Aquest any no porto pastilles dentífriques, porto simplement un petit dentífric de viatge. Això és antirossadures pels peus, però jo faig servir per altres zones sensibles del cos, que si no em fico això, doncs, bàsicament, després d'un dia ho tinc tot encetat. Algunes tirites, alguns ibuprofens, el raspall de dents tallat per la meitat, Enantium, aquest cop sí que sí, melatonines, que m'ajuden bastant a dormir, una maquineta per afaitar-me i una cosa nova, i és que jo tinc un retenedor a la dentadura de baix, a darrere. Llavors, a vegades, amb el fruit sec se'n queden molt atrapades peles i tal a dintre, i això és un raspall interdental, crec que es diu, i bueno, serveix per treure'm aquestes coses i tenir les dents més netes. Una cosa que estic valorant en portar és el cacau de llavis. No ho sé perquè la crema aquesta de sol en principi també serveix pels llavis, però pel que estic provant no és tan efectiva, així que bueno, m'ho pensaré. Què més tenim? Jaqueta de pluja, Salomon Bonati Waterproof. És la jaqueta de pluja que fan servir els trail runners. És la mateixa de l'any passat, em va anar bé, no em va ploure gaire, per tant... Però bueno, en principi aguanta 10K, que és com suficient. Pluges torrencials no m'aguantarà, però bé, pesa molt poc, també és molt cara, per tant, ja que me l'he gastat, la portaré. Va anar bé l'any passat, no em queixo. Això és nou d'aquest any. Us vaig parlar d'ell al vídeo de la motxilla estúpidament ultralleugera
però us tornaré a explicar tot. A veure, això és una espècie de forro polar d'un nou material que es diu Alpha Direct. Ara mateix això és bastant difícil d'aconseguir a Europa perquè tothom ho està comprant, per tant, no en queden, estan molt esgotades. I per què és tan bo això? Bé, això substitueix la jaqueta de plomes i és molt més lleuger. Aquest pesa 100 i pico grams només. I a més té la caputxa, que la meva jaqueta de plomes no la tenia. Abriga tant? Doncs, Déu-n'hi-do, abriga bastant. Jo diria que quasi igual que una jaqueta de plomes fina. Després té un avantatge i un inconvenient. L'avantatge és que transpira molt, com podeu veure, no sé si ho veieu, però es veuen els forats, per tant, passa molt l'aire. El dolent és que, clar, quan passa l'aire no et protegeix del vent. Per tant, en cas de vent, no t'abriga gens. Per tant, en cas de vent, t'has de ficar això, t'has de ficar l'impermeable. Això no està pensat, o sigui, jo puc caminar amb això si tinc fred, però la idea és ficar-me això quan arribi al campament a la nit, faci una mica de fresqueta i no vulgui anar amb màniga curta, doncs em fico això, igual que l'any passat em ficava la jaqueta de plomes. M'ha costat molts diners perquè l'he hagut d'importar dels Estats Units, m'ha costat uns 130 euros, no me'n recordo. Això val uns 90 euros, però després has de pagar els gastos d'enviament, les taxes, etc. Bé, estic bastant content, ja ho he fet servir un parell de vegades i és molt còmode al tacte, abriga bastant i, com ja et dic, pesa molt poc i no ocupa res. Per tant, bé, jaqueta d'Alpha Direct. Cuidado amb aquest material perquè és molt sensible i si et fiques entre branques i tal es pot trencar molt fàcil. Per tant, seria més aviat per anar amb bastanta cura amb ell. Aquí tinc uns mitjons, són de llana merino, són els mateixos de l'any passat. Són per portar de recanvi quan estigui a la zona d'acampada, doncs ficar-me'ls. Els fico aquí perquè, clar, quan estiguin bruts no vull que es mesclin amb la resta de coses perquè normalment fan bastanta mal olor encara que siguin de llana merina. Per tant, els porto en aquesta bossa. Samarreta de descans. La mateixa l'any passat, de llana merina, va funcionar molt bé perquè normalment fas molta olor quan estàs tot el dia caminant i al ser de llana marina doncs, evita bastant la generació d'olors i es nota molt. A més, abriga una miqueta, cosa que per la nit s'agraeix i va molt bé. Em vaig estar molt content l'any passat, MVP, per tant la torno a portar aquest any. Uns calçotets de recanvi. L'any passat vaig portar uns de llana merina que no em van agradar gens, eren com massa amples i no m'eren còmodes i llavors portaré uns iguals que els que portaré mentre camino. Simplement un altre parell. Uns guants, igual que els de l'any passat, són els més fins i més barats que pots trobar al Decathlon. En fi, jo personalment soc bastant fredolic a les mans, per tant, encara que no sigui una època freda, doncs s'agraeix. S'agraeix tenir una mica de guants quan plou, sobretot, i també alguna vegades pels matins quan fa una mica de fresqueta. I ara us ensenyaré una cosa que trenca bastant els principis de l'ultralleugeresa, que és una tovallola. Sí, porto una motxilla de 4,2 quilos i porto una tovallola. Què passa? L'any passat la vaig trobar a faltar, perquè vaig anar a un parell o tres de càmpings i em volia dutxar i que no tenia tovallola i una cosa és dutxar-se a un riu tu sol i una altra cosa és quan estàs allà amb més gent, no? Llavors demanava si em podien deixar una tovallola i a vegades havia de pagar un extra, tal, i imagino que a Suïssa serà el mateix problema. Per tant, n'he comprat una d'un material que em va ensenyar també l'aventurer Alcasa. Us ensenyo una mica. Com podeu veure, és mega fina i, per tant, molt lleugera. Veureu el pes aquí, no sé quant pesa, però molt poc. L'he tallat a la meitat. És de l'AliExpress, costa 5 euros. Del mateix material de la marca Situ Summit costa 20 i pico. Però, bueno, a l'AliExpress és el mateix material, ho he pogut comprovar i, clar, molt més barat. Direu, això no seca res. I us diré, sí, sí que seca. Sabeu aquestes tovalloles de microfibra que venen al Decathlon i a molts altres llocs? Doncs seca similar i pesa molt menys de la meitat. L'he tallat i pel que veig estan sortint una mica les fibres i m'estan embrutant tot, cosa que no m'agrada. Però bé, l'he tallat així a la meitat perquè ocupi menys. Jo crec que amb això aniré bé, amb aquesta quantitat de tovallola. Link a la descripció, unes compres més recomanables que us puc fer, si us agrada portar tovalloles. Porto aquí la tenda sense la bossa. Bé, la tenda no us ensenyaré, teniu el vídeo que us he dit abans si voleu mirar com és la tenda i com la planto. Tinc el quilt,
Bé, he explicat 1000 vegades què és aquest quilt, de què va, com funciona. Bàsicament, és un sac sense la part de sota i, per tant, estalvies pes perquè la part de sota no t'aïlla res perquè està comprimida. Per tant, les plomes, a l'estar comprimides, no t'aïllen res. Llavors, ho traiem i fiquem les corretges aquelles que us he dit abans per evitar que el quilt s'aixequi i t'entri aire dintre per dins. Aquestes corretges serveixen per això. Pesa molt poc, és de l'AliExpress, és molt barat, bueno, molt barat, és de plomes, costa 100 i pico euros, comparat amb un sac de plomes de 0 a 5 graus, que és aquest, doncs és el millor que podeu trobar, sincerament. Si voleu un sac econòmic i que estigui molt bé, jo me'l tornaria a comprar sense pensar-m'ho. Poc més explicar d'aquest sac que he parlat moltes vegades d'ell. I també porto la colxoneta, la Situ Summit Insulated, que bé, no és gens lleugera, és més aviat pesada comparada amb altres matalassos, però bé, és molt còmode. Jo prioritzo una mica la comoditat perquè faré molts quilòmetres, em cansaré, per tant necessito descansar per les nits pel dia següent rendir, i aquesta matalàs és molt còmode, per tant, doncs res, és el que et portaré. És la versió L, perquè jo soc més aviat alt, m'adeixo 1,83, per tant necessito la versió L, a més és bastant ampla, per tant tinc espai per ficar els braços, no se'n cauen pels costats, i a més és insulated, és a dir, té una capa d'aïllament que evita que el terra, el fred del terra, se't pugi cap a tu. Això a l'estiu, que és on aniré jo a fer l'excursió, no és tan important, però jo me la vaig comprar pensant en no haver-ne de comprar dos i tenir-ne només una, així que bé, per l'hivern doncs, també em serveix, i l'he fet servir a l'hivern i perfecte. He dormit sobre neu i he estat calent. I per últim, el policró, imprescindible, això és el terra de la tenda. També explico al mateix vídeo per què serveix això i com ho faig servir i tal. Aneu a veure-ho al vídeo perquè és com acampar en pluja. Val, què portaré a sobre? Portaré el rellotge Android Wear o Wear OS, que em permet veure mapes mentre camino i em puc autoguiar sense haver de treure el mòbil. Portaré doncs, uns calçotets, la mateixa samarreta de l'any passat, perquè em va agradar molt, em va anar molt bé, llavors repeteixo, la mateixa. Què més? Portaré, evidentment, les polaines de l'any passat. Això serveix, això t'ho fiques sobre la sabatilla, t'ho fiques aquí i no et protegeix de la pluja, però et protegeix que t'entrin pedretes. Són les mateixes de l'any passat. Es van trencar, si us en recordeu, una mica per aquí al davant, però és que per aquí al davant no és necessari lligar-les aquí. Simplement al darrere sí que l'he ficat el velcro a les noves sabatilles que porto i com podeu veure, doncs, això evita que t'entrin per aquí pedretes. No sé si s'està veient bé. En fi, les polaines imprescindibles. Compreu-les, són de l'AliExpress, són barates i van molt bé. Sabatilles, noves sabatilles. Salomon Pulsar Trail. A la web no les trobareu, però si busqueu a webs i tal encara les venen. Home, primer lloc, estan guapes. Aquest color vermell està molt bé. Segon lloc, són més toves que les que vaig portar l'any passat. L'any passat portava les Salomon XA Pro 8, nom així estrany, que són més dures, no són tan toves com aquestes. Aquestes estan pensades per córrer. De fet, això blanc d'aquí és una espècie de placa de plàstic que el que fa és que quan fas així, doncs, pum, t'inclina cap amunt. Llavors, per córrer, doncs, en principi fa que rebotis més i vagis més ràpid. He corregut amb elles, però, bueno, les he comprat per córrer, que és una nova modalitat que he afegit aquest any al meu entrenament, córrer per muntanya. També les he fet servir, però les he comprat bàsicament per caminar, no? I he de dir que són molt còmodes, molt més còmodes que les de l'any passat. No he fet cap travessa amb elles, ja us diré què tal. Tenen el sistema aquest Quick Lace, igual que totes les Salomon, que va superbé. I són molt transpirables, no són Gore-Tex. I, bueno, en fi, són molt còmodes. No he fet cap rossadura amb elles, al contrari que les altres. Així que, bueno, veurem què tal. Què més? El barret, el meu famós barret, el mateix que l'any passat. L'he fet un afegitó. Un altre cop l'he d'agrair al meu company al Casa, que m'ha donat una idea, que és una cosa que jo no coneixia, que es diu almidonar. He almidonat la part del voltant del barret, que vol dir ficar-li aigua d'arròs. O sigui, si tu bulls arròs,
aquella aigua que queda, que és blanca, que té molt d'almidó, doncs si això li tires aquí, jo l'he tirat amb un spray, i després ho he com aixafat perquè quedés pla, el que fa és que no es mogui i quedi així pla, quedi com més dur. L'any passat, si heu vist algun dels meus vídeos, el barret em quedava així, perquè el tenia com arrugat, tal. En principi, amb això, doncs m'hauria de quedar més sòlid, més tal. Veurem què tal. Tinc el dubte de què passa quan comença a ploure. Si començarà a caure aigua amb arròs per sobre, no sé, suposo que sí, però bueno, en fi. Barret, imprescindible. I els pals, els materials que l'any passat, l'Eki Legacy Lite, van bé. L'he tornat a lligar un altre cop la cinta americana aquí al voltant per si he de fer alguna reparació. L'any passat vaig haver de fer reparacions, per tant, és un bon truco. I bé, a veure si no em fallen com l'any passat. L'any passat no és que em fallessin, però sí que la corretja se'm va destensar i vaig haver de fer una espècie de cosa ficant una espècie d'esparadrap a dins. Bé, si ho he de tornar a fer, ho tornaré a fer. Però bueno, són uns pals que van bé, són d'una bona marca i no se m'han trencat ni se m'han doblegat ni res, per tant, seguiré fent-ho servir. A més, arriben fins a 135 centímetres o 140, cosa que està molt bé perquè és necessari que siguin bastant llargs per la meva tenda. La meva tenda es munta amb 2 pals de trekking, així ficats, i la tenda va a sobre i doncs tinc espai amb 7 al mig. Bueno, falten els pantalons, que són els mateixos de l'any passat, no sé on estan, són uns del Decathlon que tenen 2 butxaques curts, no tenen res especial. Diria que no oblido res. Bueno, sí, les ulleres de sol, també les mateixes de l'any passat. Ja està, no? Ja està. Vale, Via Alpina. Primera setmana d'agost, espero que en seguiu, espero que no em passin moltes penúries i si em passen, doncs servirà per fer el contingut més entretingut. La sèrie de l'estiu, la Via Alpina, el més barat possible i amb una motxilla de 25 € de l'AliExpress. Acompanyeu-me.